gratinat amb allioli de codony, amb una base d'aquesta cola rissada, també coneguda com colcale, que sabeu doncs, que es considera un superaliment per la seva quantitat de ferro, de calci, moltíssim calci, de vitamines, de fitonutrients, una super verdura, doncs, que treballarem com si fossin saltejada amb una miqueta de panses, amb una miqueta de pinyons, i això serà aquesta base d'aquest bacallà. Molt bé, farem primer l'allioli. Hem d'agafar aquest codony i simplement doncs, el bullirem fins que estigui doncs, ben tou. El pelareu i traureu doncs, trossos de la polpa d'aquest codony. Per l'allioli doncs, el que farem és ficar doncs, un ou sencer, un gra d'all sense el seu cor, mig gra d'all, i fiquem doncs, aquest codony, que és una fruita doncs, que té acidesa, que és molt fresca i li donarà molt bon gust. També li ficarem ja el punt de sal. Primer el que farem doncs, és doncs, trencar tota aquesta base i després anirem afegint l'oli. Molt bé, ara començarem a fer aquest saltejat de col rissada o col cale. Primer agafarem una miqueta d'oli, una paella, fregirem una miqueta els alls. Veieu que aquesta col rissada va perdent una miqueta el seu volum inicial, d'acord? Deixarem doncs, que es cogui doncs, tampoc massa, que estigui tova però que mantingui un punt doncs, cruixent. Salarem. Ficarem una miqueta de pebre. I pels que vulgueu també una miqueta de vi blanc. I finalment, una miqueta de panses i una miqueta de pinyons. I ja ho tindrem. Ara tenim el llom de bacallà, simplement de forma tradicional. El salem una miqueta més, una miqueta de pebre. I el que farem doncs, és enfarinar-lo. Traieu l'excés de farina. I després el fregirem. Molt bé, ara el que farem és fregir aquest bacallà que hem enfarinat, d'acord? Per donar-li una primera cocció. Escorrem aquest bacallà per treure l'excés d'oli. Molt bé, anem a acabar aquest plat. Farem primer aquesta amb un plat
el saltejat de cola rissada i ficarem aquest bacallà. Aquest bacallà, que per això li donem una precocció, perquè només gratinarem una miqueta l'alioli. Aquest bacallà que avui l'hem fet enfarinat i fregit, però el podeu fer confitat amb una mica d'oli, amb un raig d'oli i cuinat prèviament al forn. L'únic que heu de pensar que prèviament abans li farem una petita cocció, perquè el forn només hi estarà molt poc temps, ja que ara el que farem és napar amb aquest alioli de codony, simplement per donar-li un toc gratinat. I a gratinar. Acabem el plat simplement agafant una miqueta les fulletes, no? Tallant en petit les fulles de la col rissada, amb una safata, 40 segons, un minut, amb una miqueta d'oli, i ens queden doncs aquestes fulles cruixents de col rissada, que li acabarà doncs de donar aquest toc cruixent amb el plat. També li acabarem de ficar uns brots d'amanida. Traiem pel plat, que li donarà frescor. Un fumadet del pebrot dolç i també de color.